Lina Morgan va pujar a un tramvia. No dude usted, piénselo usted, haga parar al conductor. Del último tranvía, no le deje escapar porque después no volverá. No dude usted. El último tranvía es una de las comedias más recordadas de Lina Morgan. Va ser estrenada al Teatro de la Latina l'any 1987 i es va mantenir a la cartellera fins al 1991. Després va ser emesa a Televisió Espanyola amb gran èxit. La gran còmica de la revista es posava en la pell de Remedios. De ben petita va ser abandonada pel seu pare i criada per la seva tia. Després de la mort d'aquesta tia, ella hereta una gran fortuna i decideix abandonar el seu poble, Almansa, per anar-se'n a la gran ciutat. Allà aspira a ser reconeguda per Don José, el seu pare, i per descomptat també vol trobar un home que la faci feliç. ¡Padre! ¡Ay, qué momento! ¡Ave María, de silla! ¡Padre! ¡Papá! ¡Que yo soy tu padre! Pues hijo, algún defecto tenía que tener una, ¿no? ¡Ay! Me lo contó todo la pobre tía Paca antes de morir. A quien siempre tuve por mi madre, Dios ¡Ay, mío. Dios! ¡Ay, Dios! Te acompaño, hija, que he refrescado ya. Tú en Almansa tenías una prima que se llamaba Francisca. Curra, la llamaban Curra, ¿recuerda usted? ¡Curra, sí, Curra! Curra, Jiménez. Curra. María de Los Ángeles López Segovia, a la que totes i tots vam conèixer com Lina Morgan, ens va regalar llargues hores de riures amb el seu teatre de revista i amb les pel·lícules en les que va ser protagonista. Tot i que el cine la va situar com la tonta del bote, no va ser gens tonta i va aconseguir forjar una carrera d'èxits. Compuesta y sin novio, ens va explicar que Celeste no és un color. Va ser soltera i madre en la vida i va arribar precisament amb tramvia, amb El último tranvía, a l'Hostal Royal Manzanares. Sens dubte, Lina Morgan va saber agafar els millors tramvies que li van passar pel davant al seu Madrid natal. I és que el 1936, quan ella va arribar al món, ja feia dècades que els tramvies circulaven per Espanya. De fet, el primer de tots es va posar sobre els rails aquí, a Barcelona. Avui marxem a l'1 de març de 1879. Aquest dia entra en funcionament a Espanya un nou mitjà de transport. Les comunicacions evolucionen i ja comencem a deixar enrere les antigues diligències i carros als carrers de les ciutats. El tren ja fa 31 anys que transporta viatgers i mercaderies a Espanya. Des del 28 d'octubre de 1848, quan van posar en funcionament la primera línia ferroviària entre Barcelona i Mataró. Però avui el protagonista és el tramvia. El primer de tota la història va circular per la localitat gal·lesa de Swansea el 1807 i va trigar més de mig segle a arribar a Espanya. A Barcelona va començar a circular el 27 de juny de 1872, un any després que circulés a Madrid. Aquell tramvia el movia a la tracció animal, amb cavalls i mules. Ara, però, la cosa millora. En aquest primer dia de març de 1879, inaugurem a la capital de Catalunya el primer tramvia de vapor. El tema és el preludi de la modernització del poble de Sant Andreu de Palomar i de la seva ràpida agregació a la capital catalana. La nova línia forma part de la concessió Tramvia de Barcelona a Sants i Barcelona a Sant Andreu S.A., concedida pel Govern Civil de Barcelona el 31 de juliol de 1872.
Quatre anys després, aquesta concessió va vendre com a cessió al senyor Aleix Soujol Maniter el tram comprès entre la plaça de Catalunya i Sant Andreu de Palomar per 21.250 pessetes. Davant la inviabilitat de fer realitat la línia com a concessió única, les dues parts van desistir i es van formar dues noves societats, Tramvia de Barcelona a Sants i Societat Anònima de Tramvia de Barcelona al Clot i Sant Andreu. Aquesta darrera va ser constituïda el 14 d'abril de 1877. El senyor Soujol, ateses les poques possibilitats d'establir tracció animal a causa de les característiques del recorregut i de la longitud de la línia, va pensar llavors en la tracció a vapor, prenent l'exemple de nombroses ciutats europees. El trajecte que estem fent avui parteix del carrer Trafalgar amb l'Arc de Triomf per seguir per la carretera de Ribes fins a l'alçada de l'actual carrer de l'Abat Tudó. El parc motor consta de 17 locomotores a vapor, numerades de l'1 al 17, de les quals 15 unitats han estat construïdes per la firma anglesa Merriweather i les altres dues per l'espanyola La Maquinista Terrestre i Marítima. En trams urbans se'ns permet circular a un màxim de 5 km per hora i en trams interurbans a 15 km per hora. En estar prohibit l'ús del xiulet, s'ha introduït la figura del corneta per avisar del pas del comboi. Alguns dels cotxes són oberts, tipus jardinera, i altres tenen distinció entre primera i segona classe. El preu del bitllet entre el carrer de Trafalgar i el Clot, i des del Clot fins a Sant Andreu de Palomar, val 18 cèntims de pesseta si es viatja a primera classe i 12 cèntims de pesseta a segona. El trajecte complet costa 30 cèntims de pesseta a primera classe i 24 cèntims de pesseta a la segona. Circula des de les 5 de la matinada i fins a les 9 del vespre, amb intervals de pas de 24 minuts. La nova línia motivarà la creació d'un servei regular de tartanes entre Sant Joan d'Horta i la parada del tramvia a Sant Andreu de Palomar, amb uns horaris sincronitzats amb els de l'arribada d'aquest tramvia a la ciutat per facilitar l'intercanvi. A aquest servei se'l coneixerà popularment com el tramvia de foc, encara que també, i per desgràcia, a causa dels nombrosos accidents que provocarà, acabarà rebent el nom de la guillotina o fins i tot de el rei Herodes, perquè acabarà amb la vida de molts innocents. Tot plegat passarà fins l'arribada del tramvia elèctric el 1899. Amb aquest tramvia de vapor arribarem fins al 20 de juny de 1901, quan quedarà implantada al 100% l'opció elèctrica, que va durar fins als anys 60 del segle passat. Cuando Edmundo de Amicis llamó al tranvía la carroza de todos, corrían por el Paseo de Gracia de Barcelona estos armatostes con salvavidas y algunos con imperial. Y ya no correrán más, los tranvías desaparecen. El guardia saluda al popular 23, que en su largo recorrido unía el centro de la ciudad condal con el barrio de Gracia y con la avenida del Tibidabo. Esta pequeña historia del tranvía del Paseo de Gracia termina ante la pedrera de Gaudí. I així arribarem... Uepa! Fins al dia d'avui! Ara els tramvies de Barcelona són elèctrics i sostenibles i el consistori els vol connectar. De fet, fa uns dies que han començat les obres que serviran per unir el tram baix i el tram Besòs, un dels grans projectes de l'era Colau. Despertarte a las mañanas para irte al trabajo, tú quisieras que domingo fuera ya. Pero cuando te das cuenta que las horas van pasando, tú corriendo te tendrás que levantar. Y si el tranvía se retrasa, sueles estar enfadada, ni tan solo al cobrador saludarás. I és que, com cantaven los Sirex, el tramvia sempre ha estat una bona opció per moure's per la ciutat, bé sigui dilluns o dissabte. Funcionen des del març de 1879 i, tot i que durant un llarg temps van desaparèixer pràcticament dels carrers de Barcelona, des de fa 18 anys els hem recuperat i ara, si tot va bé, els unirem. Qui sap quan agafarem el último tranvía? Agradecida y emocionada.